Vols que et gravi? És igual, ja està, li foto jo. Aquí hem vist... Molt bé, doncs vinga, va, anem-hi. A veure si venen a peix. Sí. Vale? Venga, después de la curva a la esquerra, ¿eh? Vale. Esquerra ja! Esquerra! Vale. Esquerra tancat. Baixador. Baixador, baixador, baixador esquerra, baixador dreta, baixador dreta, baixador esquerra, dreta, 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 esquerra, dreta tancat, ja estem a la pista. Us ho he dit? Doncs aquesta la fots de dia, coneixent-te-la una mica i xales com un nen. Sí.